Hi ha altres formes de llevar-se, però no tenen tanta gràcia. Al matí la mare que el va parir, el despertador de Catalunya. Dels creadors de The Walking Pep, How I Met La Porta i Los Hombres de Sandro, arriba una nova comèdia. Una història divertida de dos amics que ja no ho són tant. Arriba Ex-Friends. Ell és el meu amic i jo en aquell moment el necessitava i ell en aquell moment potser va creure que no tenia que estar al meu costat. El Tito Vilanova l'he vist a Nova York i si no l'he vist més ha sigut perquè no ha sigut possible, però no per part meva. El Pep crec que no va estar en aquest cas, no va estar encertat. Ex-Friends, perquè el que va començar com l'amistat perfecta es pot convertir en mals rotllos i atacs de banyes. I si vull anar a sopar amb el Johan Cruyff, vaig a sopar amb el Johan Cruyff. No et perdis Ex-Friends, dos amics que a Nova York es van dir el nom del porc. Si de totes aquestes coses que he dit n'hi ha alguna que no és certa, que surtin i que em rebatin. Al matí la mare que el va parir. Cada dia de dilluns a divendres i de 6 a 10 a Ràdio Flashback.